Bé, aquest és la meva residència, és la planta 14. Hi ha 7 habitacions en tota la planta i s'entra per aquí. Això funciona amb una targeta. Sobre per aquí tenim porter, aquí a baix. A l'esquerra tenim el paraigüero i un lloc, evidentment, per deixar les sabates. I ara mateix explicar la zona de deixar les sabates. El tancament és elèctric, veieu? Tu tanques i ja està tancat. Està tancat. No es pot fumar. Ja va bé. I aquest sóc jo entrant al lavabo. És un lavabo com el d'en Shinkansen, que hi ha una petita banyera i el que és la dutxa. Evidentment, si vols banyar-te a l'Aujapo aquí amb un taburet, però la veritat és que aquí tan plegat jo no m'hi veig gaire bé. I aquí és el lavabo, evidentment el lavabo porta les seves corresponents botonets i aquest és el ventilador que l'afectador del lavabo. Aquí tot és electrònic. Tanquem. Ups. I un cop vist el lavabo, veiem que aquí hi ha el calentador. Per aquí es puja la temperatura de l'aigua i altres coses que n'hi ha. I a part parla. És collonut això. Bueno, també tenim rentadora, sobre per dalt, veieu, rentadora, tot en anglès, com podeu observar perquè sigui ben fàcil d'entendre, uns pàtens, la despensa, ja fa un dia que estem aquí i cal una mica de tot, microones, el seu plat, és grill i tal, no hi ha manera que l'entengui ningú, torna a estar tot amb aquest anglès tan collonut, un combi, ja comença a fer goig, això, veieu, estava totalment buit, tenim un fantàstic congelador, ja és hora que l'obrim, i ara la cuina, evidentment és a la meva alçada, podeu observar, em queda perfectament a l'alçada dels turmells i és fantàstic. També tenim una mica de vaixella, oli, comprar oli aquí, la veritat, però és que és un oli de Peter Rimini. No sé si veieu les llesques, són superdobles. També tenim cuina, un fogó i les brosses. Ja us explicaré de les brosses, és collonut, cada una brossa per cada cosa, és increïble. I bueno, passem a l'estança principal, veieu, fa un sol, són les 8 del matí, fa un sol que espanta. Seguim amb les pantalles, això és l'interfono, un penjadoret, l'aspirador, important perquè, com heu vist, jo vaig descalç, el terra és supercàlid, supercalent, tinc l'aire condicionat engegat perquè fa molta calor, sense comentaris, És que vull un barret com aquest. Tinc aquí una mica de coses, tinc un armari que és prou gros per posar-hi jerseis, tota la robeta, fantàstic. Un lloc on guardar les maletes i altres coses, i el llit també a l'alçada de la planta dels peus, sembla ser que és prou llarg, és en futon, és a dir que això no m'ha ni plegat ni res, i anem a veure la vista d'una planta 14. No sé si es veurà alguna cosa perquè fa molt de sol. Aquí els pisos enllaunats. Aquí, opala. Jo no miro, per invèrtic. I tota la part sud de Nagoya. Evidentment, calor no és de tenir cap tipus de problema. Em ve el sol de cara. I aquí, hola als veïns. I tal. Després tenim l'aparato d'aire condicionat i el calentador. I des d'aquí podeu veure una vista global. Bé, 5 minutets per ensenyar-vos casa meva. Fins ara!